Aquest dissabte, dia 13, ha sigut el tret de sortida de la Festa Major d'Agost de Badalona, una festa que continuarà el diumenge dia 14 i el dilluns dia 15, amb activitats, espectacles i concerts dirigits a tots els ciutadans. Aquest dissabte, concretament a les 8 del vespre, començaven les festes amb el tradicional Ball de Gegants, un espectacle, si més no, molt especial aquest any, ja que es celebrava el 25è aniversari de la Colla de Geganters de Badalona. Persones que durant aquests 25 anys han posat el seu gra de sorra per fer possible una ballada, una cercavila o una trobada de gegants. És per aquest motiu i sota el títol de 5x5 que s'han realitzat 5 balls amb coreografies noves i antigues, un ball per cada lustre. Els balls han estat acompanyats de la música interpretada per la Cobla de Sabadell, sota la direcció del mestre Jesús Ventura, ritmes i cançons que han fet ballar a grans i a petits. L'espectacle ha anat acompanyat per una petita representació teatral entre ball i ball. En aquesta representació trobàvem que un nen, mitjançant somnis, parlava amb els capgrossos de Badalona, els quals li explicaven els orígens dels gegants de la ciutat i els seus balls tradicionals. És un grup de persones que dansen el ritme de melodies tradicionals catalanes. Cap a les 10 de la nit, a la Rambla de Badalona, s'iniciava el període de concerts, una de les activitats més característiques de la Festa Major d'Agost de la ciutat. La banda valenciana de funk rock Soul Attack feia vibrar el públic amb els temes que formen part del seu nou treball, Mercat Negre, una barreja de música negra, funk i rock, interpretat totalment en català. Albert Batlle per a Badanotis.